Fer una actividad física s'ha demostrat que és útil i recomanem que es faci. És més, la persona quan fa esport, quan fa natació, quan va en bicicleta, quan corre, no fuma. De manera que jo aprofito molt de dir-li, miri, aprofiti per deixar de fumar i fer una actividad física. Perquè segurament, mentre que vostè està nedant, no fumarà. És molt estrany, no he vist mai ningú que nedant estigui fumant o fent una cursa, no? De manera que ja fer una activitat física sempre és positiu, sempre és positiu. Però a més, si deixes de fumar, tindràs aquesta segona part que també t'augmentarà la qualitat de vida, tindràs els pulmons, la musculatura, aguantaràs més l'exercici, et trobaràs millor en general. De manera que encara milloraràs una miqueta més.